Bueno, escolteu una cosa, arribem als Nadals, falta poquet, i jo estic molt preocupat perquè tinc un amic, que és aquest d'aquí, que no té pinta de ser molt feliç. Té un treball, perdoneu la paraula, un treball de merda, sí, i a més és enanito, el pobre està frustradíssim. Què faré jo? Mira, li ensenyo tota la meva màgia, els meus poders em sobrepassen i ja us deixarà al·lucinades, Mireu una cosa increïble, mira, És que això és al·lucinant, és que m'emociono, mira. Tac! Fuerte, No, clar, amb una és molt fàcil, però amb dos ja seria més complicat perquè això fa com de barrera física. Això ja seria una miqueta més màgic, mira. Tac! Amb 4, mira, amb 5 també, això ja és... Curiós. Això és més curiós, no? Sí. Mira, sisplau, que m'agradaria que no tenen res entre elles, que no tenen pegues i que això és una cosa totalment innocent, que no té res especial. Jo sé que teniu com curiositat, diu, com pot ser? A veure, ho fèiem una, ens hem rigut i tal, però amb tota la baralla series capaç? Digue-li, con tota la baraja series capaç? Aviam si pots, amb tota la... Mira, em sembla que has acceptat el repte. Mira. Olé, aplaudiu una mica. Digue'm un número el que tu vulguis entre el 0 i el 10, el que tu vulguis. El 8. El? 8. Per algo especial o no. perquè t'ha vingut al cap i ja està. Hi ha una cosa molt curiosa, és que el 8 l'ha sentit ell, I és un tio que comença a demostrar que és intel·ligent, però una passada. Mira el 8, Mira. Conto per tu, mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Home! Fem una cosa encara més complicada perquè això es pot complicar. Mira, obro un ventall de cartes, m'agradaria que en toqués una, la que més ràbia li faci. Només tocar-ne una, la que tu vulguis. Aquesta d'aquí, punyetera, la més amagada. L'ensenyes, ja està? Ja, no l'està mirant. L'ensenyes a la càmera. I m'agradaria que la deixis més o menys pel centre, quan l'hagis ensenyada, evidentment. La mires bé, l'ensenyes a la càmera, que la miri bé, la càmera, i ara sí que no la vegi ell, ja no l'ha vist, l'ensenyem per última vegada i es quadra bé de manera que queda aquí perduda. Com ho podríem fer això? Mira, ja tinc una idea. Faig així, terreque. Saps el que acabem de fer? S'ha pres la baralla de memòria. Sandra, tu has vist la carta, no? Sí. Mira, fem així. Què? I estan passant bé. I ara li ha passat la informació, a part de la marca que ha quedat, i sap la carta que ella li ha passat mentalment i sap també quina és la posició perquè sap la baralla de memòria. Ara li dius tu la carta, digue-li la carta, no, perquè jo no l'he sentit, li dius la carta i sap la baralla de memòria i sap la carta. Ho té tot per triomfar. Mira, 1, 2 i 3. Ja està. Quina era la teva carta? Permeten. Bueno, jo et refresco la memòria. Hòstia! Sí, quan ha Mira, atenció, 1, 2 i 3. Mira, per aquí. Quina era la carta? 10 de corazones. El 10 de corazones, pues sería increíble que la fuera. 1, 2 i 3. Quina era la carta? 4 de diamant. Pues això em despedeixo vosaltres amb aquest gran final, perquè ho hem aconseguit per quarta o quinta vegada. Han flipat, Doncs res, nens i nenes, senyors i senyores, això ha sigut un èxit. Hem disfrutat com a enanitos i anava a dir el meu lema, aquest que m'estava fent famós arreu de tot el món, que la màgia us acompanyi, però el tio s'ha pres en sèrio, no hi ha manera, no marxa d'aquí. Bueno, doncs me'n vaig amb el col·lega que anem a fer un cafè. Vale, adéu!